l'any 26 Tarragona tindrà menys disponibilitat bibliotecària i menys places de lectura pública que a finals del segle XX. I això és molt fort, perquè així no només no és que hàgim estat incapaços de créixer, és que hem retrocedit. És gairebé una metàfora del que ha passat durant tots aquests anys. Molts plans, molts anuncis, molts debats, però una capacitat real de servei que en termes pràctics no només no ha augmentat, sinó que en alguns aspectes ha disminuït. Per tant, el problema no és en absolut el document, és la credibilitat que la ciutat pot donar-li després de més de 20 anys d'anuncis, plans i rectificacions. Ja al Pla Cultural 2004-2006 es definia una xarxa bibliotecària que, en essència, és molt semblant a la que avui tornem a debatre. Mentrestant, què ha passat? Doncs que la ciutat ha estat capaç fins i tot de renunciar 2 vegades a subvencions concedides per construir biblioteques i, per cert, subvencions perdudes en època socialista. És molt més fàcil gastar en activitats de difusió cultural, especialment en festes, perquè tenen un retorn immediat i no condicionen tant el futur, i, en canvi, un equipament cultural obliga a sostenir una política pública en el temps. Crec que és just reconèixer que a l'anterior mandat republicà es va posar en marxa algunes peces que feia temps que estaven aturades. Es va impulsar la comissió interadministrativa per portar finalment la biblioteca pública a la Tabacalera. Es va començar a treballar en una biblioteca municipal a Torrefort i també sempre a Sant Pau. Potser en menys metres dels ideals, cert, però entenent una cosa simple, és millor avançar, encara que sigui modestament, que continuar eternament en el projecte perfecte que mai arriba. I també es va internalitzar el personal de la Biblioteca Pepita Ferrer, dignificant una situació laboral que s'arrossegava des de feia anys.